pare de família, que tenia una dona embarassada, 2 filles bessones i una feina gris i avorrida. Un dia va veure en un quiosc una col·lecció que li canviaria la vida. La construcció d'un coet per fascicles. Com que necessita ajudants, posa un anunci al diari. Així coneixeran Marc i la Maddie, 2 personatges encara més insòlits que ell, i junts s'entregaran a la quimera de conquerir l'univers. Som tan petits com les formigues, univers ets tan immens, però podem ser els herois de les estrelles construint aquest coet. Els astres ha estat escrit, nosaltres obeïm. Aquest és el moment que tant hem esperat, univers venir. Podem ser els herois de les estrelles. Has desitjat mai fer alguna cosa important? Podem ser els herois de les estrelles. Has somiat en canviar el món? Podem ser els herois de les estrelles. Aquesta és una història meravellosa i al mateix temps una petita història comú. La història d'un viatge molt especial.